il·lustríssima senyora alcaldessa de la ciutat de Sabadell, autoritats, senyora presidenta del Comerç del Centre, presidents o representants d'altres entitats culturals de la ciutat. Bon dia, avis, pares, mares, tiets, tietes, cosins, cosines i famílies. I no em deixo el principal. Bon dia, nens i nenes de la ciutat de Sabadell. Primer de tot, moltes gràcies per aquesta benvinguda tan càlida i alegre. Fa un any no visitava Sabadell i estic molt content de tornar un Nadal més. Deixeu-me fer-vos una pregunta. Qui s'ha portat bé aquest any? No sento res. Ara sí. Us heu portat tots molt bé, grans i petits. Petits i grans. Doncs ja... l'edat no perdona. Ja podeu córrer a escriure les cartes a les majestats dels reis, que estan ja en camí. Com cada any, arribo a la ciutat amb 2 missatges per vosaltres. Gràcies. El primer missatge és per les nenes i els nens de Sabadell. M'agradaria molt que us esforcéssiu per ser gent honesta, responsable i solidària, sobretot amb les persones a qui els cal un cop de mà. El segon missatge és pels pares, mares, famílies. Espero que eduqueu els vostres fills i filles amb aquests valors d'honestedat, responsabilitat i solidaritat. Per acabar, aquest any vull demanar un desig. Desitjo que tots els nens i nenes del món estiguin tan segurs i feliços com els infants que sou avui aquí. Per això us vull demanar que recordeu les nenes i els nens que ho han passat malament aquest any i que els feu costat en la mesura que pugueu. Només em queda donar les gràcies a Sabadell Comerç Centre, a l'Ajuntament, per fer possible aquest retrobament amb els infants de la ciutat. Ara us deixo, però baixaré a saludar-vos, no patiu. Tinc molta feina, aquesta tarda ja començo a treballar. Necessito descansar una mica en aquest llarg viatge, però amb l'il·lusió d'arribar a aquesta ciutat de la qual estimo moltíssim, i no us diré els anys que porto, en són molts, i estic molt content d'estar aquí. No vull acabar aquest discurs amb una frase d'una persona molt sàvia. Sempre alegres per fer feliços els altres. Gràcies!